A Catalunya apostem per la modernització dels sectors productius i l'ús de tecnologies innovadores com a eix vertebrador i motor econòmic. Per això hem ajudat a convertir la metodologia BIM en l'estàndard de tot el sector, passant de la prospectiva a la pràctica. Es tracta d'una implementació generalitzada que implica la majoria de departaments del govern i organismes del sector públic. Aquest impuls ens ha portat a ser un dels territoris capdavanters en l'ús del BIM. Els avantatges del BIM en justifiquen la implementació. Més eficiència en la planificació, més agilitat en l'execució, la possibilitat de treballar en entorns col·laboratius, la industrialització de processos o l'augment de la transparència en la gestió del projecte són elements clau per construir, conjuntament, un present més innovador, tecnològic i sostenible. Així doncs, Catalunya avança cap a la transformació integral dels mètodes de treball a l'obra pública perquè sigui més eficient, transparent i digital.